La recerca del meu grup es basa en la cerca de biomarcadors que siguin capaços d'explicar el desenvolupament de la discapacitat neurològica i també la cerca de biomarcadors que siguin capaços de predir la resposta als tractaments i l'evolució de la malaltia amb esclerosi múltiple i també amb altres malalties neurològiques. Llavors, aquesta recerca comprèn una base de desenvolupament tecnològic, de noves tècniques de ressonància magnètica avançada i la seva aplicació d'aquestes tècniques sobre el pacient per respondre a aquestes preguntes. Doncs realment la carrera investigadora requereix molta perseverància, un ha de posar moltes ganes, realment. En el nostre cas, per exemple, partíem d'una nova línia de recerca dins de la unitat de neuroimmunologia i esclerosi múltiple i això va ser molt difícil al principi perquè teníem una gran inexperiència, però per nosaltres ho hem viscut com un repte i l'aconseguir resultats realment ha estat molt satisfactori per tot l'equip. Alguna de les principals també dificultats dins de la recerca és la pressió per obtenir resultats, la cerca de finançament tant pels projectes com per tot l'equip i també intentar d'alguna forma gestionar bé, combinar la gestió del temps per intentar portar a terme tant les tasques de recerca com les assistencials com la maternitat amb èxit. Jo els aconsello que tinguin confiança en si mateixes, que lluitin pel que volen, perquè el lideratge en mans femenines realment té uns aspectes molt positius. Els aconsello que formin part de xarxes d'investigadors, que es relacionen amb altres equips de recerca i això els pot obrir les portes a formar part de projectes grans que de forma individual seria impossible de desenvolupar. També els aconsello que es deixin ajudar i que busquin mentorització, consell amb tant mentors que siguin homes com dones i finalment que visquin la seva feina amb molta il·lusió.